Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sotsdirecció, Gerard Cadavall. De 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. Parlar de Factor Energia vol dir parlar d'una empresa cada dia més líder, és una empresa important del sector elèctric del nostre país. Factor Energia tenen valors sòlids com la transparència, com la lluita contra el canvi climàtic, i cal dir que fins ara donaven energia, donaven subministres d'energia a moltes empreses, milers d'empreses catalanes i espanyoles, però des de fa un temps també Factor Energia vol dir energia a les famílies i a les llars. Parlem cada setmana amb el seu fundador i director general, l'Emili Rousseau. Emili, benvingut, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta, ens interessa molt parlar i centrar un tema que és el sentir-se indispensable, sentir-se imprescindible. Moltes persones, fins i tot el món de la direcció, segurament la gent que dirigeixen empreses, la gent que són especialment líders, se senten imprescindibles i indispensables. I no és veritat, ningú ho és. No hi ha ningú imprescindible. I és, a vegades inclús és trist tenir-ho que reconèixer, però és així. Hi ha un cert complex, que li diuen el complex dels escollits, que té un element de narcisisme, que sobretot quan has progressat molt en la teva vida professional, arriba un moment que tens la sensació que ets absolutament indispensable. Sí. Jo diria que és una derivació de que quan som joves hi ha molta gent que es pensa que és quasi, diria, immortal. Sí, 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 sí. Llavors, arriba un punt que tens la sensació, no?, que algú pot tenir la sensació de que, escolta'm, sense mi això no pot funcionar, sense mi això no passarà, etc etc. És un problema d'ego, però és un problema molt real. I el que són les organitzacions, sobretot els directius, que clar, acaben desenvolupant aquest complex d'escollit, d'indispensable, és un autèntic fre a l'autocrítica i a la millora. Sí. Perquè, d'alguna manera, aquesta idea de que sense mi tot això no seria possible i no serà possible, és un absurd. Llavors, falta aquest punt molt important d'humilitat, de dir, hem de treballar en equip, hem de transmetre coneixements, i, mira, un cap meu ho deia sempre, em deia, Emili, pensa que sempre hi ha algú més llest que tu. Clar. I això és una gran lliçó. Clar. En canvi, la gent que arriba a desenvolupar aquest complex, perquè jo què sé, ha fet un negoci bé, o li han sortit les coses molt bé, o en un moment donat va prendre una decisió molt interessant o un gran anàlisi, arriba a un punt que pensa, i evidentment ja han aconseguit l'èxit, que no se'ls pot negar i se'ls ha de reconèixer, pot haver un moment en què arriben a aquest punt d'indispensabilitat. No? Sí, sí. Jo diria que els evangelis parlen d'una malaltia que és la del ric inconscient, no? Que pensa viure per l'eternitat i va acumulant riqueses i riquesses, que diu, escolta'm, no ets immortal. Clar. O sigui, tot això, pensa bé quina finalitat té, perquè aquesta acumulació, pues això traslladat a la vida professional és aquesta idea de dir, sense mi res no serà possible, sí, sí. I jo sóc l'element fonamental que fa que tot ha de girar al voltant meu. I com tu molt bé deies, és una falta d'humilitat molt clara, i al final hi ha un concepte, Emili, molt important, que és l'aprenentatge constant, que sempre estem aprenent i hem d'aprendre. Mai ho sabem tot, per tant, mai som els millors ni els més imprescindibles. No? Per tant, el desenvolupar aquesta idea de ser indispensable, a què porta? A una mancança inclús d'autocrítica. O sigui, el que dic jo ha d'estar bé perquè ho dic jo, i ja sabeu qui sóc jo, no? Clar. I però què passa? I a més hi ha una manca inclús d'actualització i de millora. Saps, és allò de dir, com he demostrat ja que en aquesta organització o en aquest equip de treball o en el meu entorn, inclús personal, sóc, entre cometes, el millor... Sí, sí. Pues, escolta'm, el que jo dic, el que jo penso, el que jo... és el que realment s'ha de fer. Claríssim. Aquest efecte a fons, perquè ho dic jo. Clar, hi ha una... Digues. En el moment, jo crec, sobretot, que aquest complex es desenvolupa, és el final real de... D'una persona. Sí, sí, persona, sí. D'una persona, perquè s'ha embarcat en una autèntica ficció personal. Està perdut. Personal, no? Hi ha una frase que ho resumeix, Emili, i és allò de «Usted no sabe con quién está hablando».
Correcte. Terrible frase, terrible frase. Terrible frase, perquè al final és la imposició de l'ego. Ja, no és ja no és la sol·licitud d'algú, és la imposició. Exactament. I ho imposo perquè sóc jo, no? Sí, sí. Que vostè no sabeu con qui està. És horrorós, és horrorós. Lo bo és la persona que interactua amb tu, no? Que et diu això i tu pots contestar, pues, miri, disculpi. Preferiria no saber-ho. No? Una frase seria, una contesta seria preferiria no saber-ho. Correctíssim, correctíssim. Gràcies. Jo crec que sobretot no vull oblidar això. No hi ha ningú indispensable. Això és fonamental, aquesta cura d'humilitat constant i absoluta i diària a les empreses i a la vida, a tot arreu. Gràcies de veritat a Emili Rousseau per aquestes idees en acció. Emili Rousseau, director general, fundador de Factor Energia. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve i moltes gràcies a vosaltres, David.